La incorporació de tres nous agents, dos homes i una dona, permetran que les franqueses pugui començar el desplegament de la segona fase de la policia de proximitat. La primera es va iniciar fa tot just un any, a l'agost, amb la unitat canina de la policia local. Aquest tipus de policia més propera té una presència activa i visible als carrers i places del municipi. És una policia pròxima, una policia que coneixeran pel seu nom, una policia que els podran patrullar pel carrer, que els podran parar, una policia que coneixerà, que ja han començat aquesta iniciativa amb la unitat canina, que coneixerà tots els comerços i establirà mecanismes de comunicació per donar-li més seguretat. Al final és una policia de proximitat que va molt més enllà d'una policia habitual que va amb un vehicle i llavors actua quan se liquida o quan veu que han d'actuar. Podran conèixer els nostres veïns i veïnes, podran anar als nostres comerços. Les tres noves incorporacions al cos de seguretat local s'han presentat aquest dijous al matí, juntament amb les dues noves motos de la policia, que permetran arribar a més punts del municipi i reforçar la capacitat de resposta immediata, arribant a tots els pobles de les franqueses. També incorporem aquestes dues motocicletes que ens permetran accedir a espais que amb el vehicle és impossible, com per exemple el parc del Mirador o zones concretes, doncs l'accessibilitat en vehicle no s'hi doni, però sí en motocicletes. Amb la incorporació d'aquestes tres noves persones, la policia local de les franqueses té una plantilla de 34 agents i comandaments. A l'octubre tindran tres nous caporals i, per tant, el cos passarà a tenir-ne 5. El parc mòbil d'aquest cos de seguretat està format per 10 vehicles, 5 cotxes, una furgoneta, dos quads i les dues noves motos. L'Orquestra Art Simfònica Jove, sota la direcció del seu fundador, Josep Maria Sauret, ha fet un concert d'estiu aquest dimecres a la Sala Tarafa de Granollers. Ha consistit en un repertori molt variat, que ha comptat amb una experiència diferent i extraordinària pels joves, ja que han abarcat des de les variacions d'Enigma d'Eduard Elgar, passant pel Danzón d'Arturo Márquez, fins a les canciones populares de Manuel de Falla. Els solistes que toquen amb l'orquestra són principalment joves de la nostra orquestra, o alguns potser de fora, i precisament és això, el que ens aporten ells és les ganes de tocar un concert d'acompanyants d'orquestres, i el que aportem la Simfònica és l'oportunitat que ells puguin tenir aquesta experiència. Els espectadors també han tingut l'oportunitat d'escoltar un concert d'oboè i orquestra de corda de Ralph Vaughan Williams amb la solista Jana Ginesta. És una experiència molt màgica perquè estàs davant de tot i tens una responsabilitat molt gran, però alhora és molt màgic perquè aixeques els ulls de la partitura i veus la gent i pots com connectar amb ells. Un dels altres solistes ha estat el conegut David Pastor com a trompetista, amb l'acompanyament del pianista Francesc Capella. I el David Pastor és al revés, és ell que és un gran professional del jazz, és professor del taller de músics amb jazz, i ens ha portat precisament, i el Francesc Capella també al piano, ens han aportat aquests arranjaments especials de música clàssica posades pel filtre del jazz. L'audició ha comptat amb la participació orquestral dels pianistes Francesc Capella i Natàlia Dionís i amb el contrabaixista Thomas Kent. Després de tantes hores d'assaig, tots ells i elles han pogut gaudir d'aquesta experiència que ha omplert tota la sala. L'entrada ha estat lliure, amb aforament limitat i amb taquilla inversa. Aquest proper 2025, l'Orquestra Art Simfònica Jove ja té organitzats diferents concerts que tothom podrà gaudir. El CAH7 Balonmano Granollers ha tornat a la pista aquest dijous amb un equip molt semblant al del curs anterior, però amb incorporacions de jugadores molt joves, de qui Robert Cuesta espera que els puguin aportar molt a curt termini, però especialment a mitjà termini. L'objectiu d'aquesta temporada és claríssim. Com et deia, el nostre objectiu és ser competitives en tots els partits que disputem. La Copa és una competició que, si aconsegueixes arribar, estàs a tres partits de poder guanyar un títol, no a tres partits de poder classificar-te per Europa, i és cert que potser és la competició que et dona més ràpid accés, no? Però el que crec que és important, que ens centrem en el nostre dia a dia, que ens centrem en voler ser millors cada dia i sobretot que siguem regulars. Crec que això serà la diferència aquesta temporada.
Les noves incorporacions són Belén Rodríguez, que està competint amb la selecció espanyola a la Xina, però se sumarà a l'equip en les properes setmanes. Claudia Juan, que les darreres dues temporades ha jugat al Morvedre, a Sagunt, i Julia Nuez, provinent del Mecali Atlético Guardés. Bueno, crec que el club ha lluitat molt per reforçar l'equip, crec que són uns fitxatges que ens anirien molt bé perquè aporten volum a l'equip, és a dir, l'any passat potser anàvem una mica més justes de plantilla, jo crec que era el que ens faltava. Per lo que he vist aquest matí, l'entrenament ha tingut moltíssima intensitat, així que estic molt contenta, espero que s'adapti molt bé l'equip, intentarem acollir-les el millor possible i molt il·lusionada. Les dues baixes i per nosaltres era molt important mantenir aquest gran bloc, cosa que ja són jugadores que coneixen el sistema, que saben a què juguem i què volem, sobretot. I després incorporar gent jove de molt nivell. I aquestes són les tres incorporacions que hem tingut aquesta temporada. Gent que, mentre el gran bloc ja coneix el sistema, doncs puguin ensenyar-li perquè rendeixin el més aviat possible. Anem construint un equip des de la base, des de la potència, des de la il·lusió. I creiem que realment, jo crec que aquest any podrem competir inclús al més alt nivell. Sincerament ho penso. Llavors ja sabem que els resultats pues, són els que són, no? Però vull dir, si aquest any tindrem també a la Júlia Guerriero amb nosaltres, vull dir que ara està jugant en Brasil a les Olimpiades i evidentment doncs, jo crec que el nostre equip és un equip potent i que sabrà lluitar per tenir la més alta qualificació possible. Ningú ha amagat la seva il·lusió de l'inici d'un nou curs en aquest primer entrenament. Home, doncs poder tornar al primer equip de Catalunya, que està a la màxima divisió i a més és el seu 80è any, doncs és un honor i doncs, intentarem fer tot el que puguem, defensar els colors i... Bueno, desde pequeñita, ¿no? El balonmano Granollers siempre ha estado muy arriba, tanto ha sido el primer equipo en la Liga Catalana, siempre se ha escuchado hablar de él. Y no sé, ver tanta gente joven, tan buen ambiente, pues eso me ha llevado a decidirme por estar aquí. Tot el club viurà un any especial, però la capitana de manera més intensa. Uau, pues per mi és molt respecte, però sobretot molt d'orgull, perquè al final fa 80 anys el meu avi va fundar aquest club i avui estic jo aquí com a capitana de l'equip, així que és un any molt especial per mi, que espero disfrutar-lo moltíssim. El primer partit de Lliga del CAC 7 serà a la pista de l'Elx. La data i l'hora encara estan per confirmar. El Fraikim Balonmano Granollers ha arrencat aquest dimarts la temporada del seu 80è aniversari amb la mirada posada en Europa. En el primer dia del nou curs, amb les fotografies de rigor abans del primer entrenament, el tècnic Antonio Rama afirma que afronta el nou curs amb la mateixa il·lusió i ganes que el primer dia. I diu que el renovat equip és molt jove, molt nou i amb ganes de reptes. La tornada a Europa amb el partit clau a finals d'agost sempre és un plus de motivació i l'objectiu és clar. L'objectiu sempre és competir al màxim a totes les competicions perquè al final no acabes de saber fins que comença la Lliga com s'ha reforçat la gent, com funcionaran els equips i a veure, ja et dic, som un equip que segurament sempre veiem que se'ns marxen jugadors molt bons i que ens arriben d'altres que a veure si fan el pas endavant, però sense objectius a priori, més que lluitar per totes les competicions. Un fet que corrobora el capità Antonio García, qui aportarà de nou la veterania en el vestuari. Amb moltes ganes, no volem que ens torni a passar el que va passar l'any passat contra el Constanza. Sabem que és molt complicat perquè Cristianstad és un equip de moltíssim nivell. El que parlava abans no, sobre el paper potser són un equip de més nivell que nosaltres. Però jo crec que si fem les coses bé tindrem l'oportunitat de passar aquesta eliminatòria, de viure una temporada europea, que és el que tots volem, perquè el que li agrada a la nostra gent, a la nostra afició, i crec que s'ho mereixen també, no? Pel recolzament que vam tenir l'any passat quan les coses no van sortir bé. Crec que ells s'ho mereixen, nosaltres també, però sobretot donarem tota la nostra part per poder oferir-li aquesta temporada. Bueno, primero disfrutarla. Yo creo que todos teníamos ganas ya de volver al trabajo. Y nada, con ahora encima celebrando el 80 aniversario del club, pues tenemos una ilusión más y la afrontamos con mucha ilusión y con muchas ganas. Entre les incorporacions, a banda dels joves de la casa que fan un pas endavant, hi ha el primera línia brasiler, Tarcísio Freitas, que ve del Recoletas Atlético Valladolid, i l'extrem esquerre, Jordi Daumal, format a la pedrera de l'Embol per l'Autordera,
que ha militat els darrers 7 anys a la Lliga Francesa. Les 4 últimes temporades el seran Loiret. També el lateral argentí Andrés Moyano, que se sumarà a la plantilla quan torni dels Jocs. Bueno, pues soc un jugador, ho comentàvem abans, que és un equip molt jove, que Granollers sempre aposta molt per jugadors de la casa, que són molt joves, i això està molt bé. I bueno, jo pues, ja soc una mica més veterano, ja porto uns anys en el món i crec que puc aportar doncs, experiència i sobretot doncs, esforç i il·lusió també. Yo creo que puede aportar al equipo mucha voluntad, el físico ahí todo el rato intentando, peleando ahí y luego también el táctico espero poder aportar también. Rama, que estarà acompanyat a la banqueta per Nacho Pereira, destaca la polivalència de les noves incorporacions. Serà una temporada il·lusionant. Celebrem el 80è aniversari, estem a Europa, l'equip torna a estar reforçat amb nous jugadors, han vingut nous jugadors, tornem a tenir jugadors que abans, o sigui, que l'any passat jugaven a baix, és a dir, a les nostres categories de sota, i que tornen a jugar a dalt. És a dir, jo crec que és un projecte que està absolutament en efervescència, s'està reforçant, i això és el que ens fa il·lusió. A la Lliga Plenitud de Asobal, el Fraikin s'estrenarà amb el Balonmano Cuenca. No serà fins la 8ª jornada que hi haurà el primer derbi amb el Barça. La competició arrencarà al setembre i els clubs estan pendents de les dates per la resolució del Consell Superior d'Esports. La Biblioteca Frederica Montseny de Canovelles s'estrena com a refugi climàtic al municipi. L'onada de calor d'aquesta darrera setmana de juliol ha estat la primera vegada que els veïns i veïnes hi han pogut anar sense necessitat d'utilitzar els seus serveis per protegir-se de la calor. L'equipament estarà obert de dilluns a divendres, també el mes d'agost oferint un refugi climàtic. Que sí que veiem és són cares noves, que potser doncs, som de les poques biblioteques que estaran tot el mes obert, i sí que veu gent doncs, que aprofita doncs, l'espai, que és agradable, que s'està fresc davant d'aquestes calors, que doncs, aprofita la biblioteca i gent que no havíem vist. No? O sigui que esperem que tot l'agost es pugui repetir això. Obrirà de 3 de la tarda a 8 del vespre i seguirà oferint alguns serveis bàsics com la consulta a la sala, l'autoprèstec o internet. L'excepcionalitat de temperatures fa que tots els municipis hagin adaptat refugis climàtics. A Granollers n'hi ha una 40ena que es poden consultar en un mapa al web de l'Ajuntament. Un d'ells és la Biblioteca Roca Umbert, on la gent també es pot protegir de la calor. Aquest estiu el que fem és un horari doncs, més intensiu, al matí a Roca Umbert i a la tarda a Campadrals, i es concentren diferents tipus de gent, o sigui, gent que ve a buscar coses de préstec perquè marxa a les vacances, també han vingut molts casals que han aprofitat, bueno, grups que hem tingut de visites a fer la visita de la biblioteca i aprofitar doncs, que feien activitats a l'estiu i una d'elles era venir aquí. I també molta gent doncs, que ve com a relaxar-se o a passar doncs, la calor aquí dins i estar una estona més tranquil·la. En mesos d'altes temperatures, les biblioteques es redefineixen com a refugis, oferint no només coneixement, sinó també un espai segur i fresc per tothom. El termalisme català vol tenir més projecció internacional. L'Associació de Viles Termals de Catalunya, que està presidida per l'alcalde de Caldes de Montbui, Isidre Pineda, i l'Associació Catalana de Municipis, presidida per l'alcaldessa de la Garriga, Meritxell Budó, han signat recentment un conveni de col·laboració entre les dues entitats, que té per objectiu, precisament, promoure i potenciar el turisme termal de Catalunya a nivell internacional. El conveni inclou l'aportació de 3.000 euros de l'ACM a les viles termals com a membres de l'EGTA, l'Associació Europea de Viles Termals Històriques, per poder garantir la seva participació en l'àmbit europeu. L'Associació de Viles Termals treballa per la promoció turística dels recursos al voltant de les aigües minerals i termals dels municipis catalans i està tirant endavant actuacions de promoció, desenvolupament i investigació sobre les aigües termals que fan aquests municipis singulars. Ho fan a través de la col·laboració amb entitats, empreses i centres de recerca. L'Associació Catalana de Municipis els donarà suport jurídic i tècnic i les dues associacions, a més, treballaran de manera conjunta pel que fa a la projecció internacional. Els Mossos d'Esquadra alerten que s'ha de desconfiar dels productes de luxe que es troben a preus molt rebaixats en plataformes electròniques de compra-venda i sospitades si el seu origen pot ser el robatori. La setmana passada el cos policial va poder recuperar dues bicicletes d'alta gamma que havien estat sostretes pocs dies abans en un habitatge a Canovelles.
L'actuació dels Mossos d'Esquadra es va poder fer al mateix municipi i amb la complicitat de la víctima, que després del robatori amb força va detectar com unes persones oferien unes bicicletes en una aplicació de compra-venda. D'acord amb els Mossos del Grup Operatiu de Delinqüència, la víctima va concertar una cita per comprar les bicicletes i van poder detenir l'home, acusant-lo d'un delicte de receptació, és a dir, de vendre un producte coneixent que la seva procedència és il·lícita. La policia manté oberta la investigació per determinar l'autor del robatori. O sigui, aquells preus golosos o aquells preus que criden l'atenció ja ens han de fer sospitar. A l'hora de comprar un producte de segona mà i sobretot una bicicleta d'alta gamma, evidentment has de demanar contracte o factura i t'has de fixar en detalls com per exemple el número de bastidor. El número de bastidor en aquestes bicicletes sí que hi és i es pot trobar generalment en el quadre a la zona del pedaler. I a partir d'aquí, pues, home, que la transacció sigui una transacció segura, sí? Feta en un lloc espaiós, visible, i que aquesta persona que t'intenta vendre et doni tota la credibilitat, a part de la documentació de la bicicleta, per poder justificar en aquest cas la compra. Les persones que compren aquests materials sabent que tenen un origen il·lícit també poden ser acusades d'un delicte de receptació. Els Mossos també avisen a les persones que es mouen en hotels durant aquestes vacances que tinguin cura de les seves pertinences i no deixin objectes de valor als vehicles. El grup de delinqüència urbana de la comissaria de Granollers va enxampar la setmana passada dos homes sospitosos de cometre furts amb el mètode de l'ataca a l'entorn d'un hotel de la ciutat. I això generalment passa o a la mateixa porta o inclús dintre. Sí? L'autor s'atensa a la víctima i li manifesta que s'ha atacat o que té la roba atacada per pintura o per altre tipus de producte que moltes vegades inclús el mateix autor li llença a la víctima. I és el moment en què aquesta, sota la distracció, és quan li agafen el sobre, l'objecte o el que sigui. És per això que la policia recomana als hostes dels establiments turístics que desconfiïn d'aquelles persones que se'ls acostin amb alguna excusa similar, ja que no és la primera vegada que es detecta aquest modus operandi a la comarca. En els aparcaments, els lladres també fan el mètode de la sembra. Una persona alerta el conductor del vehicle d'una possible roda punxada o similar, mentre una altra entra per l'altra porta per robar-los. Hola, què tal? Sembla mentida com pot arribar a canviar el temps en poques hores. Aquest matí, quan dèiem que el temps havia de canviar cap a tempestes fortes després d'un matí assolellat, molta gent de ben segur que ha pensat que anéssim a dormir la mona. Però déu-n'hi-do aquesta tarda com s'ha arribat a espavilar l'atmosfera i com la calor s'ha trobat amb aire fred que ha vingut des de la banda més alta de l'atmosfera i literalment s'ha embarallat deixant aquests ruixats i tempestes, calamarsades i ventades fortes que encara tenim a hores d'ara. Aquesta nit dormirem millor perquè renovarà l'aire a moltes comarques, però hem d'advertir que el cap de setmana, tot i que ja no tindrem una calor tan intensa, encara en farà de calor i no poca. Per tant, cap de setmana perfecte per estar en remull, a la costa, a la platja, per tant, a piscines o rius, perquè el cap de setmana serà més aviat assolellat. I hem deixat enrere un mes de juliol, que estadísticament és molt càlid i molt sec, però és que aquest mes de juliol encara ho ha estat més. Per exemple, en quant a pluja, mireu, gairebé tot el mapa de Catalunya amb anomalia negativa, per tant, ha plogut menys encara del que sol ser habitual. Segons dades que elabora el Servei Meteorològic de Catalunya, només en algun indret de la terra ferma, també de l'Ebre o cap a les comarques de Girona, ha plogut una mica més del que és habitual, però concentrat en un o dos dies, per tant, és enganyós aquest mapa. I la temperatura, que ha estat el mes de juliol, encara més alta del que és habitual, quan el juliol, lògicament, és càlid de per si. Sobretot ha estat aquí, cap al nord del país i a les comarques de Ponent, o l'ambient ha estat tòrrid. Per tant, a principis de mes de juliol la gent deia de moment l'estiu no està sent gaire destacable. Doncs mireu com ha acabat el juliol i com ha començat l'agost. I de fet, al llarg d'aquestes properes hores marxaran les tempestes encara fins a aquesta mitjanit. Aquí a l'àrea de Barcelona tindrem algun xàfec. També el dissabte al matí alguna gotellada cap al Baix Empordà, però després el temps quedarà tranquil. Demà a la tarda, alguns núvols creixeran cap al Ripollès, cap a la Garrotxa, allà amb alguna gota despistada. Res a veure amb les fortes tempestes d'avui. I demà la temperatura, en general, baixa una mica, tret de les comarques de Tarragona. Aquí el vent de mestral, el vent de dalt, farà que arribem, per exemple, als 35 graus a la ciutat de Reus o 34 en el cas de Tarragona capital. I el diumenge baixa una miqueta la temperatura en aquestes contrades tarragonines
I en canvi, a la resta del país tornarà a fer molta més calor. Després d'un matí que serà de bon dormir, la tarda del diumenge, déu-n'hi-do, a Barcelona 33 graus, a Girona 35, o 37 a Lleida, a Tarragona 30 graus, amb més xafogor. Diumenge no s'espera pluja i, per tant, cap de setmana de buscar l'ombra. Que vagi bé!